Sí. Bon dia, bon dia, Carme Borbonés. Presentarem a la Carme Borbonés, que avui et farà una xerrada. Jo tenia preparat un currículum una miqueta més extens, de totes maneres també resumit, però l'hem resumit més perquè tot el que tenim de la Carme Borbonés, tot el que ha fet ella, és molt extens i ens extendria molt, quasi potser més que ella. Mestra, pedagoga, té el doctorat en pedagogia, professora de l'URB, del Consell Escolar de Catalunya, del Consell Universitari també, ha sigut presidenta, ha estat presidenta de Càritas Tarragona i de Càritas Catalunya, ha estat assessora del govern de la Generalitat, delegada de la Generalitat i sobretot molt compromesa amb la família, la societat, l'Església i el país. He de dir que som molt amics nostres i en diverses ocasions hem pogut compartir xerrades i sempre els seus parlaments amb nosaltres, que abans han sigut parlaments, ha sigut una extensa dosi del seu mestratge. He de dir també que ha sigut assessora de mossens i sobretot de bisbes, alguna vegada potser no n'hi ha fet tot el cas que ella voldria, però molt compromès també amb el nostre país, ha estat juntament amb el germà Abel i amb el Jordi Salvador dins de Tarragona per la independència i per tant és una dona molt ferma, amb una família molt ferma i que podem compartir moltes experiències amb elles. Gràcies, Carme. Hola, molt bon dia. Gràcies. Agrair-vos que avui puc compartir aquesta secció amb vosaltres. Amb aquest acte, que és un acte de testimoni, de reflexió compartida i sobretot un acte en el que es parlen coses que volem compartir amb més gent i que crec que hem de compartir i que hem de transmetre moltes coses que nosaltres vam heretar també dels nostres abans passats. Aquests dies, mirant en les xarxes, i aquí a Tarragona en particular, hem recordat que fa 80 anys que teníem un alcalde republicà que ara el tornem a tenir. A mi això també m'ha portat un record molt personal i permeteu-me que retri homenatge al meu pare, que tenia arrels de la Canonja i que va ser també un mestre de la Segona República represaliat. Ja deixen aquells mestres que després de l'any 39 mai més van poder exercir de mestres. Permeteu doncs que tingueu un record per ell en aquests moments, perquè penso que com ell, moltes generacions, molts mestres, van tindre que deixar la seva funció a les aules. Gràcies. Mireu, estem aquí, insisteixo, per practicar conceptes i principis que tots sabem i que tots recordem, però que sovint no practiquem tots plegats amb massa convicció, o si més no, ara ho hem de fer i ens en donem compte. Pensem que hem de parlar de democràcia, que aquests dies en parlem molt aquest temps de democràcia. Aquesta democràcia que va néixer a l'altre extrem d'aquest Mediterrani, d'aquest mar que veiem aquí, d'aquest lloc privilegiat, que també ens obliga a nosaltres, els tarragonins, a ser més fidels a lo que vol dir la democràcia. Perquè fixeu-vos bé, i és trist que ara i aquí tinguem que tornar a reivindicar i insistir en aquests principis de la democràcia que alguns ens volen diluir o que alguns volen manipular. Fa 2.000 anys que a l'altre costat d'aquest Mediterrani que avui ens està contemplant, que ens està acompanyant, ja va quedar clar que la democràcia és el poder del poble. La democràcia realment ve de les paraules gregues, poble vol dir demos i cràcia vol dir poder, però vol dir el poder de tots, no del poder d'alguns, que és el que ens està passant. El poder del poble resideix en mans de tots, però cal seguir aprofundint en la seva pràctica, amb el seu reconeixement. Conscients, i tots en som conscients i ho sabem perquè això n'hem parlat moltes vegades en els nostres grups d'amics, de que la democràcia no és perfecta, la democràcia no ho pot solucionar tot. Tampoc és veritat que l'hem de mitificar en excés per aquestes febleses que té, perquè no sempre és prou bona ni sempre és prou justa.
Fixeu-vos bé que a Sòcrates el van matar perquè van votar matar-lo. Per tant, hem d'entendre ben bé què significa i què pot representar un fet democràtic. Les guerres mundials que van assolar Europa els darrers anys, que van produir tants milers i milions de morts, també van ser fruits i a vegades posats en marxa per democràcies. Per tant, hem d'entendre ben bé i aprofundir en aquests conceptes. Perquè realment pot ser que la democràcia faci que les minories estiguin en situació de més feblesa davant de les majories, i això crec que tots els que estem aquí ho compartim i ho sabem per la pràctica diària. Per això, la democràcia necessita d'una forta formació, d'una gran formació ciutadana. Una formació ciutadana profunda, i molts dels que sou aquí esteu vinculats al món de l'ensenyament i heu dedicat tota la vostra vida personal i professional, insisteixo, cal formació perquè aquests ciutadans del futur, aquests ciutadans que ara s'estan formant, tinguin més recursos per fer front als riscos que significa la societat actual. Una societat líquida, mancada de principis i de conviccions. Una societat que és cada vegada més individualista, que cada vegada és més manipulable, que no sabem on estan les fronteres. Ara bé, hem de tindre present que la nostra democràcia, la que nosaltres hem viscut, la que nosaltres ara estem aprofundint i que volem transmetre, és una democràcia des d'una societat occidental que s'ha construït sobre la raó. I no podem anar contra la raó, per suposat, però tampoc podem fiar-ho tot a la raó. El problema ens sorgeix quan a vegades ens trobem en situacions minoritàries, i llavors el joc d'aquestes raons entra en conflicte. Les minories sempre tenim aquest risc de diluir-nos, de desaparèixer en situacions molt agressives. És la nostra problemàtica, per això estem avui aquí. Això ho tenim molt clar i ho hem de practicar. Per això, insisteixo, des d'aquest coneixement de les vulnerabilitats i de les febleses de la democràcia, de les limitacions de la raó, cal parlar de diàleg. I per dialogar, com us deia abans, cal estar molt formats. Perquè, a més, el diàleg ens permet superar la raó, ens permet anar més enllà de la raó. El diàleg ens permet, en alguna mesura, doncs, no entrar en contra de la raó, però sí considerar que és un nivell més. Un diàleg noble, un diàleg ètic, un diàleg fonamentat en la justícia, però no basat solament en la llei. Això també ho hem de tindre molt clar, ho hem de reflexionar molt. Perquè les lleis per si, les lleis per se, poden generar molta injustícia. I si no, fixeu-vos bé, i ara no vull allargar-me més perquè m'han dit que em deixa breus, però clar, si parléssim d'aquest tema, una de les coses que estem parlant aquí és que no estem d'acord amb com s'aplicaran o com s'utilitzin les lleis. Per tant, això també ho hem de tindre molt present. Fixeu-vos bé que un gran filòsof nostre, també, un filòsof mediterrani, per això aquest balcó d'avui realment és un marc incomparable, Ramon Llull en diu: si per les paraules els diàlegs se'ns fan difícils, si no ens podem entendre per les paraules, entenem-nos per amor. Què vol dir això? Vol dir que hem d'estimar l'altre, hem de valorar l'altre, i quan dialoguem ho fem des d'una situació d'igualtat. Perquè els pobles neixem i tenim dret a desenvolupar-nos al nostre ritme. I a vegades tenim pressions exteriors que limiten el nostre creixement. I llavors aquí també jo tiraria mà, si em permeteu, jo em referiria a un altre pensador i polític nostre, en Pi Margall, que també ens fa aquesta referència. El nostre país té futur si podem estar entre iguals, ens considerem un igual entre iguals. Però ell ens diu: no n'hi ha prou en la federació, ens hem de confederar. Perquè és un concepte que ara també l'hem de tornar a aprofundir, que no en parlem pas massa, però que sí que jo crec que l'hem de reflexionar. És a dir, ell ens insisteix, en Pim Margall, que cal aprofundir en el concepte de confederació. Per què? Perquè una confederació significa la igualtat en la diversitat, un diàleg entre iguals, que és el que ens falta a nosaltres, que se'ns considera en alguns espais que no som iguals. Som iguals i, per tant, nosaltres tenim la voluntat de dialogar des de la igualtat de tots els pobles. Nosaltres, doncs, hem d'aprofundir en aquest diàleg, en aquesta entesa entre els pobles, entre les nacions, a partir de bons sentiments, de generositat, d'altruisme, sense oblidar
que estem en un món molt complex, perquè sí que nosaltres estem parlant ara també d'una temàtica d'uns representants, per dir-ho així, formals i legals, que volen representar el poble, però hi ha un altre col·lectiu que sovint no oblidem, però que si mirem cap allà també el veiem, que això us deia que estàvem en un marc realment un marc que no pot competir amb cap altra marca, que és el més preciós, que són les noves tecnologies, el nou món, la globalització, les multinacionals. És a dir, avui en dia realment qui detecta el poder són les multinacionals. Aquestos gens que no els coneixem la cara, que no sabem el nom de les persones que decideixen, però que aquestes ens, aquestes multinacionals, sovint volen i poden marcar les nostres vides i la dels nostres fills i la dels nostres nets i la dels nostres pobles, sobretot. Però això no vol dir que haguem de defallir. Això vol dir que encara que siguem aquí una minoria i puguem contemplar aquí que hi ha unes grans mostres de multinacionals que tenen tant poder, que ultrapassen tots els espais de territori que tinguem més a prop, nosaltres això hi podem fer-hi front. Recordem també la famosa tradició, diguem així, judeu-cristiana de David contra Goliat, que va ser el petit que amb astúcia i amb enginy va poder superar el poderós. Nosaltres també ho podem fer, podem intentar canviar actituds. Jo us diria, doncs, que continuem amb aquestes actituds com la que tenim ara, amb aquestes accions, amb actituds com aquestes que ara i sempre ens permetran superar una situació tan crítica com la que ara estem vivint. Ho hem pogut fer, ho podem fer i, com va dir l'altre dia un dels nostres presos polítics, ho seguirem fent. Aquestes situacions crítiques, injustes, que pateixen aquests amics nostres que són els presos polítics, que són els exiliats. Amb el nostre testimoni, amb el nostre esforç continuat, setmana rere setmana, activitat rere activitat, nosaltres, tard o d'hora, aconseguirem una democràcia amb llibertat, en pau i en concòrdia amb totes les nacions del món. Visca la llibertat i endavant amb la democràcia. Ja s'ha arribat el dia que el poble tant volia. Fugiu, diràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que jo veia polvada. Corrent, germans, a l'aire nervosa.